Benvinguts a les instal·lacions del Plató 21. Avui estem amb el nostre advocat, Joan Andreu Reverter. Senyor Reverter, molt de gust. Igualment. Segona tanda d'aquest segon episodi o segona sèrie que tenim d'entrevistes amb el nostre advocat, especialista en dret mercantil, que té obert des de 1998 despatx a la plaça del Prim, que aquí a Tarragona anomenem plaça de la Mitja Lluna popularment. Senyor Reverter, participacions preferents. Expliqui'ns de manera sintètica què és això. En primer lloc, hem de dir que és un producte que és perfectament legal. El problema que hi ha és que aquest producte no s'explica bé quan es ven, ni es fa la tria adequada de les persones que, en aquest cas, el subscriuen. Dic això per què? Perquè és un producte que dona lloc a una confusió. La gent l'acaba subscrivint moltes vegades pensant que és un dipòsit a termini fix, i no és així. És així. És, com el nom diu, són participacions, però que el cupó que es paga no és una cosa fixa, determinada, inamovible, sinó que depèn de que la pròpia entitat financera, en aquest cas, o l'empresa o societat a la que fan referència els padrons preferents, generi un benefici susceptible de ser distribuït com a dividend. Si això no es produeix, no hi ha cupó. Hi ha lletra petita en tot això? Sí, però permetem que acabi de fer un incís. Per exemple, la gent que tenia pensions preferents de Bankia, ara ja no les cobrarà, evidentment, perquè ja no hauran beneficis. És l'exemple, i això és el que no s'explica. Després, l'altra qüestió és que si es donés el cas de que el pagament d'aquest cupó fora molt, molt profitós per al client i feixuc per a l'entitat emissora, l'entitat emissora té dret a recomprar-lo i pagant-li el que li ha costat al retornant, diguem-hi, el dipòsit al client. És a dir, sense plusvàlua. Sí, no agafa i li torna. És un dret de recompra que té. És aquesta. I l'últim és que no pots anar i dir al client, dir, no, ara vull que em retornin com si fos un depòsit a termini fix. Dic, mira, això és al juny de l'any que ve, podré agafar i podré recuperar-ho. No. I et fiquen, si vol, vostè anar al mercat on el qual aquest producte es pot vendre. Això és el que no es diu i no s'explica a vegades correctament. Quan la lletra petita, no hem d'oblidar que no és com un dipòsit de termini fix, que no implica cap risc, sinó que és un dipòsit que fa una entitat financera i allò li dona una rendibilitat. És un producte ultraconservador. En canvi, les pensions preferents no és això. És un producte financer que comporta el seu risc. Quan comporta el seu risc, se li ha de fer, aleshores, l'avaluació, en aquest cas, al futur client, a veure si té la capacitat per comprendre i l'experiència per comprendre els riscos d'aquest producte. Ara que diu això, jo recordo algunes informacions publicades en diaris com per exemple El País, on es feia referència que Caixes de Galícia havien acceptat la signatura del dit d'un analfabet en casos com aquests. És un exemple extrem, però no es vulnera la llei del mercat de valors, en això, com a mínim. Crec que es vulnera la llei del mercat de valors. Jo dic que això és un exemple extrem, però és que n'hi ha altres que no cal arribar al fet que una persona fiqui l'empremta dactilar a la signatura d'un producte d'aquest tipus. És que n'hi ha altres que la pròpia entitat financera posa literalment, amb lletra, més o menys petita, però perfectament visible, que diu que aquest producte no és adequat per al client, perquè segons les proves efectuades, el test de conveniència efectuades per l'entitat financera, el client no té ni l'experiència ni els coneixements per comprendre els riscos. Aquí un podria dir, no, la persona, si li fiquen això, encara que li fiquen un requadre en lletra negreta, una persona major d'edat ja té capacitat per comprendre-ho. Això, i si insisteix en signar, perquè a més te fiquen a continuació, et posen. Però malgrat això, el client està interessat en contractar aquest producte i eximeix de responsabilitat a l'entitat financera. Aquí el que vull remarcar és que aquí no és que el client hagi estat agosarat, temerari, i digui, no, jo me la jugo. És que aquí el que ha hagut és una manca de diligència de l'entitat financera. L'entitat financera, les obligacions de transparència i lleialtat que imposa la llei del mercat de valors, li diu que en aquests casos no hauria d'haver permès la venda del producte a aquell client. És a dir, hi ha legislació sobre això? Sí, i tant. La llei del mercat de valors té un article específic que ens ho diu això, que té l'obligació de vetllar pels interessos del client com si foren propis. Evidentment, això és una entelèquia, però ho posa la llei. I com ho posa la llei, a partir d'allí és on es diu ha actuat amb manca de diligència l'entitat financera. No hauria d'haver permès, perquè ha propiciat en aquest cas l'error obstructiu. És a dir, una persona ha atorgat el consentiment a una cosa que no comprèn.
I a més, no només la llei del mercat de valors, sinó el nostre Codi Civil de Catalunya també ens diu que s'ha d'actuar d'acord amb els principis de bona fe i honradesa en aquest sentit. I la bona fe és a dir, si aquesta persona, aquell producte no és adequat per a ella, no li has de vendre. Perquè una persona, si li dius aquest producte no és adequat perquè vostè no comprèn els riscos. Considero que qualsevol persona, amb un mínim de disseny, agafaria i diu, no, doncs no ho vull això. És perquè, d'alguna manera, l'entitat financera li interessa vendre, perquè és que si no, ho té molt fàcil. Dic, no, vostè no. Jo dubto que la gent avui dia sigui tan a vos agrada de dir, no, anem a contractar coses que no són adequades per a nosaltres. Només hi ha un perfil d'inversor arriscat, amb molta experiència, que es juga aleshores el seu capital, interessos i tot. Però en participacions preferents no responen a un tipus de perfil de persona que normalment amb aquesta lletra signaria. Escolteu, m'interessa això que fa referència, i em dóna la sensació que ens interessa també a tots els que ens estan veient i ens estan escoltant, el fet que hi hagi una legislació que obliga a fer això. Com és que s'han saltat totes les alarmes en els últims anys? Perquè estic completament convençut que vostè ha viscut un increment de casos vinculats a aquesta temàtica en relativament poc temps. No sé si van explicar-ho l'altra vegada, però el que ha passat és que ha hagut una... La banca comercial, la banca financera, quan això ho fa una mateixa entitat, és a dir, que fa de... La banca comercial és la que permet el flux del capital cap a l'activitat econòmica del país, i l'altra és la vessant financera, que altres dirien especulativa, a través de productes, que és completament lícit una cosa en l'altra. Però el problema és quan es barreja tot, el que es vol és l'increment de resultats. A través d'increment de resultats, suposo que funciona de manera piramidal dins de l'estructura d'una entitat financera, de dir, es va empenyent des de dalt cap avall, de dir, s'han d'aconseguir objectius, s'han d'aconseguir que se signen aquests contractes. Cadascun d'aquests contractes... Això és avarícia, eh? Perdó? Això és avarícia. Se pot dir com vulgui. El problema està en que s'han d'aconseguir resultats com siguin, perquè tot aquest resultat és un actiu per a l'entitat financera. El problema ve ara, quan... La Unió Europea, a través de les seves autoritats en matèria bancària, diuen no, les entitats financeres han de tenir patrimoni, un capital de qualitat, el que no es poden tenir aquests productes. I és quan s'ha produït tot aquest daltabaix, i és quan ha anat sortint. Què fan les entitats financeres? Intenten substituir aquests productes per dipòsits a llarg termini. A llarg termini, t'hi diuen d'uns 4, fins a l'any 2019, fins a l'any 2017, fins a l'any 2020, et canviem això per un dipòsit amb una rendibilitat d'un 1, d'un... Evidentment, rendibilitats d'aquest ordre. Perquè, almenys, trasllades del que la Unió Europea considera que no és un capital de qualitat a un altre capital, diguem-hi, de més qualitat. Però el problema és que el correcte seria dir no, queda anul·lat allò perquè no s'ha fet les coses correctament i es permet al client que retorni el diner. Però l'entitat financera el que vol evidentment és que el capital no se'n vagi d'allí, que continuï allí. I això és el que ha passat. I aquí la lluita està entre aquells que diuen no, jo no vull, ja que m'has venut un producte que no era correcte, jo el que vull és que vostès, entitat financera, em retornin els diners. I jo amb aquests diners fer el que voldré. No ara que... Sí, que els tindré garantits, que això segur, i que el dia 31 de desembre de l'any 2022 jo tindré aquests diners i m'han donat mentre, trimestralment o periòdicament, un interès de l'1, del 2 o del que sigui. No, jo vull els meus diners. És a dir, el dret del ciutadà al qual se li ha coartat la llibertat per manca d'informació per poder triar un producte que ara se li imposi un altre. No sotmetre'ls a un mercat persa. Molt bé, correcte. Senyor Reverter, doncs continuem parlant d'aquestes coses i moltes coses més que poden interessar als nostres televidents, a la gent que ens estigui mirant per el Plató 21, en el següent capítol. Gràcies. Moltes gràcies a vostè, moltes gràcies a vosaltres per haver-nos vist.